Soc Carme Torres, professora d'investigació a l'Institut de Robòtica, Informàtica i Industrial, que és un centre mixt del CSIC i de la Universitat Politècnica de Catalunya. En aquest laboratori treballem en robòtica assistencial, és a dir, robòtica per millorar la vida de les persones. Això implica una recerca amb algoritmes de percepció, aprenentatge, planificació i manipulació robotitzada per donar millor servei a les persones que puguin tenir alguna dificultat. Per exemple, fem prototips de robots que ajuden a vestir, que donen de menjar, que fan entrenament cognitiu a persones amb un cert deteriorament mental, etc. I durant la pandèmia hem estat fent experiments amb pacients de la Fundació ACE, que és una fundació per la diagnosi i el tractament de l'Alzheimer i de demències lleus. De fet, ens hauria agradat poder ajudar més del que hem ajudat, perquè totes les aplicacions han sigut una mica a distància. És a dir, el robot podia prendre la temperatura o avisar que la gent havia de posar mascareta o de mantenir la distància social. Per això ara estem intentant impulsar un laboratori obert de robòtica assistencial en què els diferents actors, és a dir, empreses que desenvolupen aquest tipus de tecnologia, associacions que donen servei als usuaris, les administracions i, per descomptat, la recerca, facin pinya per tractar de fer tot el cicle i que els productes realment arribin als usuaris. El meu pare va ser determinant perquè em dediqués a la recerca, perquè jo ja des de molt petita tenia molta curiositat per tot. I ell l'estimulava, donava lectures, em feia experiments perquè ell era químic, tota mena d'explicacions. I ja una mica més gran, m'agradava molt tot el que era la intel·ligència, les màquines, el cervell. I vaig llegir un llibre que es deia Brains, Machines and Mathematics, del professor Michael Arbib, que està a la Universitat de Massachusetts. Li vaig escriure una llarga carta dient que jo el que volia era estudiar allò, d'aquell llibre. I per la meva sorpresa em va contestar i em va dir que sí, que anés allà, que feia un màster de Ciències de la Computació amb una intensificació en Brain Theory i que tenia les portes obertes. I jo crec que això va ser determinant perquè em dediqués al que em dedico, no? A la robòtica de màxim ajut a les persones, que és el que intentem en aquest laboratori amb el meu grup, que és un grup fantàstic del que estic superorgullosa. Aprofito per dir-ho.